Benvingut i benvinguda sigues a Medita en Valencià, un espai per a retrobar-te i disfrutar de la teua essència. Amb la conducció de Nascu i la música de Rafa Navarro. L'amor és el camí perfecte cap a la felicitat. Tenim una gran capacitat per estimar les persones més properes a nosaltres, com els nostres pares o els nostres fills. Però sovint oblidem estimar-nos a nosaltres mateixa, amb la mateixa intensitat, amb tota la puresa i transparència possible. Avui fem un viatge cap a l'amor propi, l'únic camí cap a la plenitud. Troba un lloc on pugues estar tranquil·lament durant uns minuts i agafa una postura còmoda. Tanca els ulls i no tingues més expectativa que la de deixar-te ser. Respira. Agafa aire. Sostén-lo i expulsa'l amb calma. De nou, agafa aire. Sostén-lo. Expulsa'l amb calma i observa quina sensació produeix dins de tu. Una última vegada. Agafa aire i plena els teus pulmons fins a la màxima capacitat. Retén-lo. I quan l'exhales, observa què passa dins de tu. La respiració et connecta amb un estat de calma i pau a qui no li importen les circumstàncies. I aquesta pau és totalment teua. Ara vaig a demanar-te que visualitzes el teu cos, que reposa en absoluta calma. Imagina't que tens un peine a les mans. És un peine de llum i té el poder de desfer els nucs de l'ànima. Tota classe de nucs. Fins i tot els que mai pensaries que es podrien desfer. Agafa el peine amb delicadesa i passa'l pel teu cap i comprova com per allà per on desllíces el peine queda impregnada la seua llum i la relaxació és immensa. Et passes ara el peine per les cervicals i baixes cap a l'esquena i es queda el rastre d'una llum sanadora en la superfície del teu cos i traspassa la pell i la llum s'expandeix per dins de tu i et relaxa per complet.
Continues per les cames, pentinant amb tendresa i admiració l'interior de les cuixes, dels genolls, i baixes cap als peus, deixant el rastre de llum del peine pels talons, la planta i els dits, que immediatament reposen amb una calma immensa. Imagina't ara que agafes el peine amb les dues mans i de sobte ja no hi ha peine, sinó una brillant bola de llum que sostens amb la màxima tendresa, com si fora l'ànima d'un nadó. Apropa les mans al pit i deposita dins l'esfera de llum. I imagina que amb les teues mans acarones el cor impregnant-lo d'eixa llum. El cor batega tranquil i comença a absorbir l'energia pura i s'obri com una flor per a rebre la llum. I amb aquesta màxima obertura i connexió, respires la pau i somrius. I te dones compte que te necessites, que és molt bonic mirar-te per dins, on la bellesa impregna el teu ser. En este punt, saps, tens la certesa, que has de parar-te amb més atenció. Massa vegades, i quasi sempre per costum, el nostre diàleg interior està marcat pel despreci, oblidant que la nostra vida és preciosa i que hem de bressolar-la com bressolaríem el nostre fill acabat de néixer. Acostuma el teu cervell a parlar-te des de l'amor. Eres capaç d'estimar i eres capaç d'estimar-te a tu mateixa, i això t'atorga poder. Disfruta de tu. Volteja la mirada cap al teu interior i sigues l'amor de la teua vida. Dona't compte de com pots arribar a estimar-te, a estimar la teua essència i fer-la brillar més enllà de les circumstàncies. Respira, respira la llum del teu cor i escolta la teua veu, la que sap que és el millor per a tu en cada moment. L'amor pur que sentixes per tu mateixa és el teu millor company de vida. I ara que ho has experimentat, mai deixes de creure en tu i en la potència de l'amor majúscul. L'amor més pur. Que tingues un bon dia.